Molt bona nit a tothom. Com cada dilluns, benvinguts al programa L'Esport per repassar tota l'actualitat esportiva de casa nostra. Avui començarem parlant amb el nostre company, amb l'Albert Robledillo. Robler, molt bona nit. Bona nit, què tal, Xavi? Perquè s'acaba la temporada, però evidentment hi ha moltes coses a fer, molts deures per fer. I espero que també els portis fets, aquests deures. Moltes renovacions, ho sabem tot, Xavi. Renovacions, ho sabem tot, però el que sabem és que la penya va posar la cirereta en un final de temporada espectacular, guanyant l'Unicaja. Robler. Sí, una victòria espectacular del Joventut. És la vuitena en 10 partits. D'alguna manera, l'equip es va recuperar de la desfeta a domicili contra el Guipúscoa en una gran actuació col·lectiva. Una altra vegada més del Joventut. Va haver-hi molta gent a l'Olímpic que va voler acomiadar de la millor manera possible i l'equip va respondre, amb actuacions especialment col·lectives de l'equip en general, però també molt bones actuacions individuals, homes com Gelo, homes com Birgander, homes també com Nicola Provitola. Sens dubte, l'argentí va ser un dels jugadors més aclamats perquè va tornar a donar un recital no només en l'anotació, sinó també en el joc d'equip, i va acabar al final la cirereta del pastís amb una gran celebració per part de tot l'equip, amb Albert Ventura com a cap de festa, també amb una roda entre tots els jugadors en el mig del camp, doncs, de celebració. Ja habitual aquest ritual per part del Divina Seguro Joventut, per part dels jugadors. El segon temps que tuvimos hoy es de la forma en la que salimos del pozo, de la que nos recuperamos y era la forma de despedirnos. Así que estamos muy contentos y, bueno, tenemos que agradecer a toda la gente por el apoyo. Jo amb l'únic partit a casa, que volíem donar una alegria a l'afició, i crec que hem sortit del moment a matar l'Unicaja, a mossegar. Ells són un equip de play-off, però crec que si nosaltres haguéssim tingut aquesta ratxa aquí abans, crec que també s'haurien, perquè s'hem jugat molt bé, la veritat, llàstima que s'acabi, però bueno, l'alegria per l'afició, se la mereixien. És una temporada molt dura, com he dit sempre, i bueno, una alegria o dos o tres, com les que hem tingut últimament, benvinguda siguin. Ha sigut un any molt dur, però bueno, la nostra afició i tota Badalona s'ha volcat amb nosaltres i això s'ha notat molt en el resultat. Agrair-los, pues, a l'esforç que han fet també, perquè no és fàcil la nostra situació que estàvem, venir cada diumenge a animar-nos i bueno, agrair-los l'esforç que han fet. Guanyar un equip d'Eurolliga que es juga al play-off i jo crec que a la segona part els hem fotut un bany, doncs, bueno, diu molt d'aquest equip, diu molt d'aquest club i diu molt de tothom. Roble, vas aconseguir que parlés en català Xavi López Aróstegui i patacada, no sé qui li deia a Carles Duran aquí, per qui anava tot això. Sí, hi va haver-hi un encreuament de declaracions entre els dos entrenadors a la roda de premsa. El divendres, evidentment, la gent volia més festa i, com ja és tradició, reunió entre aficionats i jugadors. És una cosa molt positiva que fa el Joventut a les bones i també les dolentes, que intentar que el club senti l'escalf, que l'equip, els jugadors sentin l'escalf de l'afició, va passar en la pitjor ratxa possible i també ha passat com a final de festa. Els jugadors, estava molt ple el bar de l'Olímpic, amb moltíssima gent aclamant, doncs, els jugadors, Carles Duran i Nicola Provitola, podríem dir, com a grans estrelles d'aquest acte. Hem patit molt, sí. Si fessin tota la temporada bé, haguessin quedat a play-off. Ha sigut un final increïble, l'equip ha respost, el canvi d'entrenador també ha anat molt bé, el fitxatge del Nico ha sigut fonamental. El Carles Duran ha revolucionat l'equip, no érem tan dolent abans, i ens ho volíem creure que no érem dolents, i ell ens ha demostrat ben bé amb el seu coratge, l'encert de la directiva de fitxar-lo. Jo crec que això ens ha donat un gran què i un gran valor per seguir lluitant, apostant, després de les moltes dificultats econòmiques i esportives que hi ha hagut. Roble, això ja has passat i evidentment ho gaudirem i ho recordarem habitualment, però la gent vol futur. I vull que ens comencis a dir, escolta'm, Roble, qui es queda, qui no es queda, si et sembla. Repassem com està la situació per posicions. Anem primer per la de la base. Sí, encara estem gaudint, però ja s'ha de començar a pensar en el futur. Nicola Provitola està cedit per part del Zenit, per tant, amb la qual cosa acaba contracte. Neno Dimitrijević no acaba contracte, té 3 temporades més, va signar l'any passat per 4, i amb la qual cosa tot fa apuntar que continuarà. Ja veurem amb quina fórmula, si s'ha dit o continuarà l'equip. Per tant, acaba la Provitola, Dimitrijević, aquí ho tenim malament, està 3 anys més. Anem a repassar la posició de l'ES.
Sí, en aquest sentit, hi ha jugadors americans, com per exemple Demetrius Conger o Patrick Richard, que sí que acaben el seu contracte, però els de la casa podríem dir que encara tenen una temporada més. Ja veurem què passa amb Sergi Vidal, perquè ha acabat la temporada sense jugar. Pràcticament està assegurada doncs, la continuïtat d'Albert Ventura i Xavi López Aróstegui, però amb la incògnita aquesta de si Sergi Vidal continuarà o no en l'equip, també dependrà d'ell i evidentment, de la direcció esportiva. I Demetrius Conger acaba contracte, Richard també. Conger, tu renovaries? Jo sí. I Xavi López Aróstegui, vist que només li queda un any. Això, evidentment, tenint en compte tots els clubs que hi ha per darrere importants que volen, s'haurà de fer feina aviat. Sí, s'haurà de començar si la penya vol obtenir algun rèdit econòmic, no? Per aquest jugador que ha donat un salt endavant en la seva primera temporada a la Lliga CB, ha començat ja a ser internacional també per Espanya, internacional absolut, amb la qual cosa hi ha aquests jugadors que són de formació són molt buscats. Doncs de moment, Dimitrijevic, Ventura, Xavi López Aróstegui, Vidal, renovaria a Conger, també renovaríem o voldríem la sessió de la Provitola. Anem pels pivots. Sí, en la posició de pivot tenim, per exemple, José Nogués i Simón Birgander amb contracte fins al 2020. Jerome Jordan acaba el contracte. Saúl Esculvietis també acaba el seu contracte. I hi ha aquí la incògnita de Tomás Hielo, que va signar un any més un extra. Té aquesta opció per continuar en el 2019, però la seva voluntat és la de jugar en un equip que jugui competició europea. I la clàusula de sortida no és gaire alta, amb la qual cosa, si hi ha algun equip interessat, que intuïm que sí, després de la seva gran temporada, doncs segurament acabarà marxant. Doncs veurem si Gelo busca equip en Europa o no. La penya ja diem ara que no té la intenció d'estar a Europa l'any vinent, per tant farà una plantilla curta i intentar ser encara més potent. També hi ha joves, Roble, i estem pendents també d'aquests joves. Sí, de la seva evolució, especialment de tres jugadors, com Joel Parra, va signar una renovació, el seu primer contracte, podríem dir, post-júnior fins al 2023, el va signar de 5 temporades. En canvi, Pep Busquets i Pol Molins, els dos jugadors de l'Arenys, ara mateix vinculats, tenen aquesta vinculació fins al 2021, tots dos. En principi, no per estar l'any vinent al primer equip. No, encara estan un pèl verds. Per començar a entrar a la dinàmica, potser sí que podríem començar. Estem parlant de jugadors, estem parlant de tot plegat, però escolta'm, el cos tècnic, això és importantíssim. Com està la situació de Carles Duran? És important que les dues parts s'entenen. És important que Carles Duran vol continuar el Joventut, que el Joventut vol que continuï Carles Duran, i amb la qual cosa només falta posar fil a l'agulla a les condicions del contracte. I en aquest sentit, doncs, tot fa apuntar, Xavi, que de cara a la setmana que ve, d'aquí dues setmanes, sembla que ja s'ha arreglat aquest tema i Carles Duran podrà continuar com a entrenador del Joventut. Un Carles Duran que, en principi, signaria per més d'un any. Jo crec que més que lògic seria tenir una mica de continuïtat, no?, aquest projecte. Sí, necessita el Joventut, no?, un entrenador que pugui posar els fonaments de l'equip perquè creixi l'equip, com ha fet també durant aquesta temporada. Hi ha un jugador que tothom diu, home, jo no he trobat ningú que digui, mira, però no el vull, no?, que és el Nicola Provitola. Que explica la situació, i jo crec que ell va dir una frase que és molt important, que és, he recuperat la il·lusió de jugar a bàsquet. Sí, recordem, va arribar cedit a mitja temporada per part del Zenit Sant Petersburg, no estava jugant allà, a Rússia, i el problema en la seva continuïtat és que el seu contracte és massa elevat i que la penya en cap cas pot fer-se càrrec d'aquest contracte. Ha recuperat la seva il·lusió per jugar, evidentment, després de passar-ho molt malament a Rússia. I aquí a Badalona doncs, no només s'ha sentit una part importantíssima, sinó que tothom, a més, tota l'afició l'ha reconegut. El Ferran Minatge va ser la seva ombra seguint a la Provitola absolutament a tot arreu, com la seguirem també a tot arreu a la penya, encara que el programa d'avui s'acabi amb el Roble Dillo al darrere. Roble, bon estiu, moltes gràcies i bona nit. Igualment, bona nit, Xavi. Nosaltres fem una petita pausa, tornem a Badalona perquè veurem si tenim novetats, renovacions i què passa amb Manolo González.